Hola, bones. Soc l'Àlex i aquesta és una entrevista per la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital de la UdG. I avui tenim la Núria Mancebo de la OSL. I bé, primerament, Núria, a què et dediques i quina és la teva especialitat? Doncs en aquests moments sóc la responsable de l'Oficina de Salut Laboral i jo sóc enginyera en organització industrial i m'he especialitzat en l'àmbit de prevenció de riscos laborals, un màster de prevenció. I ara mateix doncs, és un àmbit tècnic i de gestió. Molt bé. Abans de la pandèmia, quines eren les funcions de l'OSL? Doncs l'OSL és la unitat tècnica que assessora a la Universitat de Girona en matèria de prevenció de riscos laborals i les matèries que treballaven sobretot eren aspectes relacionats amb seguretat, higiene industrial, ergonomia, psicosociologia aplicada i també gestionem el que seria vigilància de la salut dels treballadors. Llavors era una activitat que ja tenia un volum important de feina i que està relacionada amb, per una banda, tot l'àmbit normatiu que hem de complir com a institució i també una part de col·laboració i de promoció de la salut que, amb la que treballem conjuntament amb la Unitat de Compromís Social i el Servei d'Esports. D'acord. Amb l'arribada de la pandèmia, el tipus de feina que fèieu i el volum va canviar molt? Va canviar dràsticament, sí. Primer perquè va ser, no és només per volum de feina, sinó per la incertesa, encara no hi havia, sobretot al principi, no hi havia protocols específics. Nosaltres, abans de la pandèmia, un exemple que posem sempre és que hi ha malalties de transmissió doncs, comunitària que són d'obligat report, que s'han de comunicar de forma obligatòria. I un exemple era la parotiditis, el que coneixem com les galteres. No? I nosaltres ja havíem de treballar, doncs, teníem casos de galteres, teníem casos de tuberculosi, teníem casos en què malalties que ens podien impactar en l'entorn universitari, tant estudiants com a personal, i que ja les havíem de gestionar. Això seria un exemple més d'una malaltia, però que el volum, la importància, l'impacte sobre la salut va ser extrem i malgrat que era una activitat que feia, doncs es va convertir en el centre de la nostra tasca des de fa ja un any i una mica més. Sí, sí. Quan van començar a anunciar les primeres mesures que afectaven el funcionament de la universitat, com vau reaccionar vosaltres? Com us vau començar a organitzar? Sobretot, documentar-nos, a trobar les fonts fiables d'informació, això és clau, perquè hi havia molta... Aquesta incertesa promocionava també que hi haguessin, doncs, el que dieu ara vosaltres, no? Fake news, no? Informació que no era verídica, fomentar-nos, sobretot basar-nos les decisions en coses que siguin objectives, que s'haguessin demostrat, i amb tota la complicitat de tota la universitat, que això també ho volem destacar, doncs que tothom es va alinear i a base de molta càrrega de feina, això és veritat, però que establir quines serien els protocols i sobretot uns escenaris. O sigui, es van planificar escenaris possibles, com fem amb els plans d'emergència, possibles situacions en les que ens podem trobar i treballant aquests escenaris els podíem anar afrontant a mesura que anaven arribant. I d'aquests escenaris i aquestes mesures, quines han sigut les més difícils d'aplicar? Les mesures tècniques és una qüestió de logística i cost. Al principi, per exemple, un dels reptes, grans reptes, va ser tenir equips de protecció individual per nostres treballadors. Primer perquè va haver una gran resposta per part de la universitat i les unitats que ja tenien, com per exemple laboratoris, Facultat de Ciències, Medicina, tenien equips de protecció que els van donar tots a on feia falta, que eren els hospitals, i això va fer que ens quedéssim sense i que quan va ser el moment de reprendre activitat, doncs no en teníem, el mercat estava desabastat i a més havien començat a sortir empreses pirates que oferien equips de protecció que realment no eren de protecció i era molt arriscat. Però aquest va ser un punt complicat perquè a més el preu d'una mascareta que inicialment eren, no sé, potser 10 cèntims, els estaves pagant a 3 euros i amb el risc aquest de tenir material que no tocava. Aquest va ser un punt bastant conflictiu. I jo crec que això ha anat passant ara a una qüestió més de comportament. Ens estem trobant que mantenir l'alerta, perquè tots continuem mantenint les mesures de seguretat quan sembla que les coses van millor,
i en realitat no estan anant del tot millor, és un miratge ara mateix, no? Aquestes són molt bones notícies, que es poden fer a concerts, que es poden fer activitats més properes, però això és fictici perquè la malaltia segueix aquí, encara no estem prou vacunats i ens queda aguantar aquests últims mesos. Jo crec que ara és un problema de com aconseguir que la gent vegi que hem d'aguantar amb aquestes mesures uns mesos més fins que estiguem tots protegits. Va. I això jo crec que és un dels reptes més difícils. I de fet, tot i això, quan canviaven les mesures que s'havien d'implementar, es notava en la incidència que si relaxaven les mesures, per exemple, pujava la incidència i així? Sí, la Universitat de Girona és el reflex del que ens trobem al nostre entorn. Per tant, si a Girona pujaven el número d'incidències, és a dir, el número de persones que estaven patint la malaltia per cada 100.000 habitants, la Universitat de Girona anava més o menys amb la línia. Una mica per sota, això també ho hem de dir, que jo crec que hi ha hagut un esforç per part de l'estudiantat, del PAS i del PDI perquè no fos tan impactant, i Girona com a entorn geogràfic s'ha mantingut bastant bé, en general, millor que en altres regions. També pot ser per altres efectes, però jo crec que la població de Girona, podríem dir que ha fet molt, en molts casos, més bondat que en altres àrees. Però també hem tingut pics, per exemple, en moments de retornada de vacances, que també és coherent amb el que hi havia, i incidències més aviat de consultes, quan hem canviat nosaltres internament normativa, que ja la gent tenim més incidències, però és perquè la gent no sap com ho ha de posar en marxa. No sé, el gener tornant, si passem de 300, protegim els estudiants que estiguin també en situació de vulnerabilitat pel seu context. Aquí vam tenir moltes incidències, però no és perquè tinguéssim casos Covid, sinó perquè necessitaven informació o els havíem d'ajudar. D'acord. I abans comentaves també que teníeu planificats una sèrie de protocols per a diferents situacions, i això voldria dir que també existeixen uns protocols per a si empitjoren moltíssim la situació. Seria així? Quin tipus de protocols serien aquests, si es pot comentar? Sí, tenim un comitè de seguiment que es diu el Pla de Contingència. Un pla de contingència fonamentalment és això, no? És afrontar les possibles situacions de risc greu que pot tenir una institució. I amb tot el que hem après, ara sí que ens seria molt senzill dir, si l'índex d'incidència està pujant, tenim la gent vacunada i passa això altre, agafem aquestes mesures que vam aplicar aquí, que van funcionar, i les posem en el nou protocol d'aplicació. Per tant, ara és com si tinguéssim un trencaclosques i tenim les peces, i en el cas que ens trobéssim hem après moltíssim, tothom, i no ens seria gaire dificultós organitzar un protocol específic en base a tot el que hem après. Dóna tranquil·litat, així. Sí, sí. I finalment, volia preguntar-vos, més en el que opineu vosaltres com a OSL, cada vegada que es proposaven això, mesures, o sigui, relaxar les mesures en l'Estat, com us ho preniu vosaltres, no? Quina és la vostra perspectiva davant la rebaixa de mesures, quan potser no trobeu si tocava o no? Aquí que trobem molta incoherència en l'entorn universitari, perquè pensem que l'entorn universitari era segur quan vam muntar les mesures, quan hem posat les distàncies. Per tant, la nostra activitat per se podria haver estat, jo crec que fins i tot més ampliada, no? Llavors, quines han estat les mesures que ens han afectat? És per mobilitat, fonamentalment. I el que veiem era la incongruència aquesta de que per una banda no podies tenir una classe amb 50 estudiants, amb les distàncies i amb tot, però en canvi pots tenir un cinema obert amb centenars de persones i que era possible, no? Llavors jo crec que això és el que ens ha grinyolat més, i era més difícil de defensar internament de que hem de mantenir-ho. En relaxar, sí que hi ha moments en què hem estat potser una mica, no dic en contra, però sí que hem estat més crítics, en què hi ha moments en què s'ha optat per relaxar segons quins àmbits, quan després sabíem que el que passaria a continuació és el que ens hem trobat, no? I llavors ara ens està salvant la vacunació de les persones més grans, però el que va passar després de Nadal era totalment esperable, i és el que ens vam trobar, o sigui, com a societat és el que tenim.
I també l'altra qüestió és que amb seguretat i amb prevenció la majoria de coses es poden fer sempre i quan tinguis els recursos per fer-los. I no és qüestió de no deixar, per exemple, doncs, algú que no pugi a una muntanya doncs, perquè està fent escalada, sinó que doncs, pots fer-lo amb la formació, amb els equips de protecció, amb la cordada, amb tot, i això és el que potser faltaria aprendre, no? Que si poses els recursos suficients segurament pots fer moltes més coses de les que es poden fer. Ara no sé si te poses pots fer la pregunta. No, jo crec que sí. Jo crec sí? Que sí. Sí, sí, i tant. M'embolico. I bé, doncs d'aquesta era l'última pregunta i fins aquí. I bé, moltes gràcies, Núria, perquè et poguéssim entrevistar. I això és tot per aquesta entrevista. A reveure.